Hi ha un capítol important d'opinió al principi de cada edició que d'alguna manera és un recull de les conclusions que traiem de tots els tastos. I són reflexions al voltant de com millorar, de com arribar al públic, de com realment encetar una altra manera de presentar el món del vi a la societat, perquè en aquest moment patim d'una crisi de públic important degut a que altres sectors comuniquen molt millor que nosaltres i no li posen requisits al consumidor per accedir-hi. És la famosa frase aquesta que jo erradicaria ràpidament, que és això de la cultura del vi. Imagina't quin futur pot tenir un producte que li exigeixi al seu consumidor d'entrada has de tenir una mica de cultura per consumir-ho, perquè si no, no val ni la pena. On s'has vist això? Això qualsevol expert en màrqueting et dirà esteu bojos. Us heu begut l'enteniment o què us passa? Si està tractant el públic d'analfabet sensorial, dient-li que no, si no tens cultura del vi, doncs no cal ni que t'hi acostis. Escolta, senyor, on vas a parar? El vi només és vi, i aquest concepte ens hauria de quedar clar. És una resposta sensorial, de la mateixa manera que quan estàs... Si t'agrada el pernil, doncs quan portes uns quants tastats ja saps quin és bo i quin no és tan bo, o quin és del teu gust i quin no és del teu gust. Una altra cosa és el que puguis comprar.